El Palau de l'Abadia. El Palau de l'Abadia és un edifici històric datat del segle XIV que s'acaba de restaurar completament com a equipament públic. El Palau de l'Abadia, tal com ara el veiem, és el resultat d'una llarga successió de construccions i reformes que comencen al segle XIV, quan l'abat Pere de Soler dona forma a les dependències del monestir ja existents en les que ell mateix hi tenia la residència. Serà un altre abat, Arnau de Vilalba, qui al segle XV ennoblirà el casal amb elements estilgòtics i la construcció del petit claustre que comunica les diferents parts del palau. Els capitells d'aquest claustre, on hi ha gravat l'escut de l'abat, ens mostren encara la seva empremta. També al primer pis, en la part superior d'una porta, hi trobem el mateix escut. Quan el monestir deixa d'acollir canonges agustins i quan, finalment, desapareix la figura de l'abat, a l'edifici entra en un període de decadència. Amb la propietat de Mendizábal, l'any 1835, passa a propietat de l'Estat i després de l'Ajuntament. Al llarg dels segles XIX i XX té múltiples usos, des de presó, caserna, escola, habitatge, local d'entitats i seu provisional de l'Ajuntament. Malgrat els inconvenients que això suposa, el seu ús continuat el manté viu en la consciència dels santjoanins com a part essencial del seu patrimoni. Els intents de rehabilitar-lo es remunten a principis del segle XX, amb una primera obra impulsada per l'alcalde Jaume Bellapart. L'any 1933 es presenta un gran projecte de restauració de l'arquitecte Josep Riera, però la Guerra Civil l'estronca. La restauració es reemprèn als anys 80 i en diferents etapes arriba dins dels nostres dies. La darrera restauració és la més ambiciosa de tota la història i ha significat convertir el Palau de l'Abadia en una de les seus de Terra de Comtes i Abats, una proposta de turisme cultural basada en el patrimoni, la història i la tradició, compartit per 4 poblacions del Ripollès. A més de Sant Joan de les Abadeses, també participen en el projecte els municipis de Campdevànol, Gombrèn i Ripoll. El Palau de l'Abadia té diferents espais temàtics, el centre d'interpretació del conte d'Arnau de Terra de Comtes i Abats, l'espai Art Abadia, l'espai del Romànic, una volta pel Ripollès i l'oficina de turisme. Arnau, el comte maleït. El comte Arnau és un dels símbols mítics de Catalunya, indissociablement unit a Sant Joan de les Abadeses i també focalitza a d'altres indrets de la comarca. El centre d'interpretació vol donar les claus per entendre l'origen i l'evolució de la figura del comte Arnau des d'una perspectiva que abasta el folklore, la història, la música i la literatura. L'exposició permanent, integrada en el projecte Terra de Comtes i Abats, està dividida en 3 grans parts. La cançó popular que dona origen a la llegenda, el contingut d'aquesta i la seva expansió, i finalment a la construcció del comte Arnau com a mite, amb la seva corresponent repercussió social. Espai d'art, l'Abadia. L'Abadia no és només història, sinó una presència que es renova constantment. Al voltant del claustre, sobre les velles pedres, l'art avui hi té un seu lloc. L'espai art de l'Abadia ofereix una programació regular d'exposicions de creadors contemporanis amb una sòlida trajectòria. Romànic, una volta pel Ripollès. Al costat del monestir de Sant Joan, una de les joies del romànic català, una exposició de maquetes en escala permet fer un recorregut per alguns dels monuments més representatius d'aquest estil del Ripollès. Més enllà dels seus grans monestirs, la comarca és rica en esglésies de genuïna factura romànica, aixecades en el moment en què al seu voltant s'estructurava el poblament del país. Les maquetes d'aquest espai han estat construïdes a escala, respectant les proporcions reals de cada edifici i utilitzant també els materials originals, pel santjoaní Josep Maria Anglada. El Palau de l'Abadia ofereix acollida, informació i serveis dels visitants a l'oficina de turisme, la botiga i la cafeteria. Més informació a terradecomtes.cat i a santjoandelesabadeses.cat.